Barcelona es vesteix de nou com un Nadal més de consum i accés, després en llum durant 60 quilòmetres amb més d'un milió i mig d'euros. Fins i tot, l'Ajuntament ha modificat la normativa que imposava una restricció a les hores de llum per passar de 163 hores d'il·luminació a 203. Tot això, segons ells, per potenciar encara més el consum nadalenc. Compra, consumeix, regala productes de grans multinacionals, no siguis original. Camina pel centre de la teva ciutat i no et queixis del ritme de la gent del teu voltant. Van lents perquè són feliços. Han arribat les festes nadalenques i els torrons ajuntaran a famílies contentes que no es veuen en tot l'any però ho dissimulen. Un milió i mig d'euros gastat en llum als carrers. Figures de Pares Noels vinguts d'altres parts del món decoren els aparadors. Aparadors enlluernats per a no pensar, per a cridar el consumisme compulsiu perquè toca, perquè és lleig trencar tradicions. Oblida't de regalar coses fetes per tu fora de dades assenyalades. És estrany. Els grans centres comercials ja et diuen quan ho has de fer. Recorda que quan acabi Nadal tens les rebaixes i després vindrà Sant Valentí seguit del dia de la mare, el del pare i el del veí. Ho sabem. Participar en el joc només ens fa una peça més del sistema capitalista, de la legitimació dels rols de gènere imposats, de la cultura de l'obeir no la d'aprendre, posicionar-te i fer. Però compra inútilment i amb tranquil·litat, que tristament ningú et mirarà malament.